teatre, en aquest cas amb una proposta teatral que va més enllà dels escenaris, perquè el públic interactua amb l'actor abans i després de la funció. Les sessions que de moment es fan al Centre Cívic del Barri Vell de Girona tenen la voluntat d'acostar el teatre als barris a un preu econòmic. Fins demà, que acabin de passar un bon dia. Abans que res, una benvinguda a tots els espectadors. Després, l'actor es maquilla, es vesteix i es prepara davant de tots ells. Els explica sensacions i també algunes intimitats. I això m'ho va revelar aquest senyor, andalús, fantàstic, meravellós. Em va dir, sempre abans de sortir toco. Jo no tinc manies, però en tot cas ho faig per si de cas. És estar a la trinxera del teatre, és a dir, a primera línia de foc, posar-te davant cara a cara amb l'espectador, explicar-los com parim els espectacles, com els vivim i també quina és la soledat de l'actor en el camerino, quina és la seva vivència i per tant té aquest plus de qualitat que aquest cicle intenta donar. I comença l'espectacle. Un monòleg de més d'una hora i mitja sobre Tennessee Williams. L'heroica nissaga familiar dels pioners de l'estat del Tennessee Oriental. I uns segons després d'acabar, l'actor ja està comentant amb el públic com ha anat la funció i com ho han viscut tant els uns com els altres. Quan ho veus des de 15 metres tens una percepció, però aquí que toques a l'actor És que jo crec que és molt diferent. Però jo crec que el teatre i en paguem les conseqüències, ens hem anat separant. Ho fa arribar molt bé, com a actor fantàstic. Ha lograt el que volia. M'ha agradat molt perquè és una altra manera de veure teatre. Està previst estendre el cicle a altres centres cívics a la ciutat.